els que s'ofereixen des d'afers socials del Ministeri, doncs tenen un objectiu que sovint no va lligat a una necessitat econòmica, sinó que va lligat a una situació social determinada. En aquest cas estem parlant de que el que cal pal·liar, i el problema en aquest moment és que hi ha gent que té moltes dificultats, que potser no té una problemàtica social determinada, però té moltes dificultats per accedir a un habitatge digne amb un preu assequible, i aquest ha de ser l'objectiu justament que el Comodín Camp, doncs, posi a disposició aquests apartaments que avui tenim tancats, que són 15 a més a la Solana del Pas de la Casa, i que estem convençuts que podria contribuir a fer front a aquest neguit tan gran que té el ministre Espot de l'arribada dels temporers, que això a més sembla que serà un afegitó a aquesta problemàtica general que tenim avui a casa nostra.